Benvingudes i benvinguts al Seguim en Joc, l'espai de l'agrupació Barça Jugadors. Assistirem a la jornada de futbol solidari de l'equip més 55 de l'agrupació, celebrada a Girona. Coneixerem més de prop el grup d'exjugadores del Barça femení que han liderat el procés d'integrar 32 nous membres a l'agrupació. Al manual per no penjar les botes parlarem de la importància de la supervisió mèdica en la vida de l'exfutbolista. I parlarem de l'última etapa del Camp de les Corts després de la inauguració del Camp Nou fa 60 anys. El passat dilluns 23 de febrer, el president de l'agrupació Barça Jugadors, Ramon Alfonseda, va donar la benvinguda als assistents a l'inici del curs federatiu d'entrenador avançat. Entre els membres de l'agrupació que fan el curs hi ha els exjugadors del primer equip, Damià Abella i Jofre Mateu, i l'actual jugadora del primer equip femení, Laura Ràfols. El curs de 500 hores lectives dona les competències per tal de liderar totes les categories amateurs d'àmbit autonòmic, totes les categories de futbol femení i qualsevol equip de futbol base, excepte divisió d'honor. El curs es durà a terme en col·laboració amb la Federació Catalana de Futbol, que serà qui posi els formadors a disposició de l'agrupació. Un d'ells és el director de l'Escola d'Entrenadors de la Federació, Israel López. Per nosaltres el fet de poder donar continuïtat aquí a l'agrupació amb alumnes de la pròpia agrupació que ja van fer el curs bàsic i que també entenem que van quedar satisfets, perquè al final el 80% de les categories del futbol català amb el propi curs bàsic ja es poden entrenar, doncs el fet que l'alumnat tingui aquest interès per voler seguir aprenent i sobretot doncs el sacrifici que representa per l'augment de càrrega d'hores que hi ha d'un curs que vam fer fa un any, que s'ha triplicat, doncs entenc que aquesta implicació, i sobretot a nivell institucional també, l'agrupació Barça Jugadors i la Federació Catalana de Futbol, doncs tinguin en compte això, jo crec que, com sempre, és un tema molt positiu. En un dia de fred i pluja, fins a 40 exjugadors del Futbol Club Barcelona van desplaçar-se fins al barri de Santa Eugènia, a Girona, per participar a la jornada de futbol solidari organitzada per l'agrupació Barça Jugadors el passat 21 de gener. La jornada celebrada a l'estadi Can Gibert va començar amb un partit entre dos grups d'infants amb necessitats psíquiques especials de la Fundació Ramon Noguera i de la Fundació Astres. A continuació, els exjugadors blaugrana van organitzar un clínic per als infants del Club de Futbol Santa Eugènia d'entre 6 i 11 anys. La regidora d'Esports de l'Ajuntament gironí, Maria Isabel Muradàs, i el delegat d'Esports de la Generalitat a Girona, Josep Pujols, també van ser a la banda del camp, juntament amb el president de l'agrupació Barça Jugadors, Ramon Alfonseda. Volem donar moltíssim les gràcies a l'agrupació de jugadors del Barça, a l'oficina d'atenció especialitzada i a l'àrea social perquè han tingut aquesta amabilitat avui i amb aquestes condicions que hem tingut aquesta mala sort, però és igual, la jornada ha estat molt, molt alegre, els nanos han jugat molt i molt bé i de fer aquesta festa de l'esport, aquesta festa de demostrar que amb l'esport la integració i l'educació són encara molt més a l'abast de tothom. I aquí, a Girona, el Club Santa Eugènia, doncs, aquest projecte ho agraeix moltíssim. Aquesta jornada de futbol solidari va finalitzar amb la disputa del tradicional torneig triangular entre membres de l'equip més 55. L'agrupació Barça Jugadors ofereix una gran varietat de cursos formatius aquest trimestre. Tant els cursos d'entrenador de futbol com els d'anglès són de formació continuada i per això ja compten amb un gran nombre d'inscripcions. Per altra banda, les novetats en orientació laboral, així com el llançament d'un curs de català, pretenen motivar els socis a potenciar competències necessàries per al seu futur. D'altra banda, aquest trimestre també ha tingut lloc el curs d'introducció al coaching amb l'objectiu de donar eines per a ser futurs coaches. El coaching és una metodologia que tracta amb una persona que vols potenciar o transformar algun aspecte seu. I per això penso que és molt important, clar. I avui ja tothom vol parlar del coaching, tothom parla del coaching, massa, potser que massa i tot, però el que té una força important és que està molt orientat al resultat de cada persona.
I el futbol el que podem fer és treballar amb cada persona perquè l'equip tingui resultats. Que tot el coneixement que té l'esportista, que té la persona que ha fet futbol, podria donar-li un toc important a una empresa. Volem parlar com es fa a les empreses i quin és el valor afegit que podria portar, un jugador, un exjugador. Jo vaig arribar quan jugava en l'ascens a Superliga, perquè l'equip havia baixat de categoria. Llavors, quan vaig arribar a jugar a l'ascens, van guanyar, van pujar i van començar de nou a Superliga. I això és un record que ens ho vam passar molt bé i tornar a l'elite sempre agrada. Vaig començar i després vaig tornar per a uns 10 anys. El canvi bestial que hi havia a l'UPR amb el futbol femení. I després acabar la meva carrera guanyant una Copa de la Reina i a sobre contra el meu ex-equip. Per mi va ser el més important i sobretot la gent que al final t'emportes de tots aquests anys com a futbolista. Van crear el Futbol 7 del Badia del Vallès i em van agafar el Barça. Vaig estar fins als 17 anys, més o menys, i després vaig marxar al Sabadell. Jo el poder jugar al Barça, que és el meu equip de tota la vida, i sobretot les persones que he conegut. És el millor que m'han volgut. Jo vaig coincidir amb Noemí Rubio quan vaig pujar al Futbol 11 i bé, és com una germana. Vam passar molt de temps juntes. És una jugadora que portava experiència a l'equip i s'han portat l'equip a les esquenes, sempre, sempre. Nosaltres fa molt de temps que ja ens anem trobant, anem fent sopars, amb exjugadores i jugadores amb actiu. Llavors, un dia sopant, com tot, al final tot s'obre per als sopars, parlant amb el José, va sortir el tema de per què no poder muntar una agrupació de jugadores, igual que tenen el masculí, perquè no el femení. Que al final sempre deixem el futbol i és com que cadascuna té que fer la seva. I bueno, ja ens vam començar a moure, vam contactar directament amb el Barça, perquè va ser el procés que ens van indicar com ho teníem que fer, i del Barça ens van derivar el que és l'agrupació. Ja vam tenir diverses reunions amb la junta de l'agrupació i ja està, i és fins a dia d'avui que ara ja estem integrades com a una secció femenina dintre de l'agrupació. Hace ya tiempo que tengo una cierta amistad con las chicas con las que es jugadora y un día hablando pues me dijeron que les gustaría hacer partidos entre las tres jugadoras y le dije pues hacer una agrupación similar a la que hay del fútbol masculino, en la cual yo estoy integrado hace bastantes años en ella. Y bueno, pues tuvimos unas conversaciones con la actual junta directiva y de todo esto pues salió que están ya integradas. La junta se ha portado muy bien, han tenido, han dado bastantes facilidades para que se integren y prácticamente ya está todo hecho. Jo em dedico a ser entrenadora, però sempre vols estar dins del camp. El que passa que, més les dones, quan arribes a una edat, ja tens que decidir si vas cap a un lloc o cap a un altre. I poder tenir l'oportunitat ara, poder combinar les dues coses, la veritat és que és el que ens anima a fer tot això. Convidar la gent a participar i a moltes més exjugadores que s'animin i que ens recolzin i que tornin a tenir ganes de tornar a compartir moments com els que hem viscut anys enrere. Juntar-nos un altre cop i saber com estan, perquè n'hi ha moltes que potser no les veiem fa un temps, doncs també dir-los que és una manera de potenciar el futbol femení, que les jugadores d'ara tinguin el que no hem tingut nosaltres
y poco a poco pues puse el fútbol femenino on es mereix. Es como todo, igual que la gente más antigua, encara els va costar lluitar més que nosaltres. Llavors per nosaltres és un orgull veure com està, sobretot aquest any, el futbol femení i el Barça en concret. Era una passada poder venir aquí al Mini a veure-les, que els camps s'omplin. Pensa que les més veteranes són les que van començar el camí. Nosaltres els hi vam obrir les portes i ara elles són les que han de mantenir, no, aquesta línia i continuar amb tot això i seguir creixent i fer-se fortes també. Perquè ara comencen a tenir entrenadors preparats, comencen a tenir el que necessitaven, que era una mica de recolzament de la societat. Encara falta molt, també tenim que dir-ho, que falta moltíssim per arribar on està el masculí, però mica en mica les jugadores ja van començant a tenir el recolzament i saber que pot dedicar tot el dia al que a ti t'agrada, això fa molt. Dels diferents cursos que l'agrupació ens ofereix, la veritat que nosaltres com a jugadores del Barça i el seguiment que tenim de la formació del Barça, des de la Masia fins a dalt, pues ens va agradar molt tenir la possibilitat de fer ADN Barça, que engloba tot aquest món del club, i scouting, entrenadors, primer nivell, segon nivell, bueno, el bàsic, avançat, per les que no en tenen. Els de coaching també, a nivell de grups. Bueno. I per la gestió de grups, per la motivació, no, del jugador. Són cursos que estan molt bé. Els idiomes, sí. També, anglès, català... La vida del jugador és molt curta, però el demà és la vida del demà és més llarga. Llavors, elles han de pensar també en un futur, i perquè el futbol no se sap quan s'acabarà. Potser per una lesió demà ja no pots jugar mai més. O si tens la sort, no, de tu penjar les botes quan tu vulguis. Llavors, la formació l'han de tenir present, i si agrada el futbol realment, i que segurament sí, seguiran lligades, no, i tindran sortides de cara a un futur. Deixes de tindre la pauta dels entrenaments, deixes de tindre les pautes de menjars, diguéssim, més sants o cuidar-te tant quan estàs en actiu, i lògicament el vindre aquí doncs no deixa de ser que el reconeixement, el que et dona és una tranquil·litat. Intentem fer un mínim setmanal de 2-3 partits o puntualment de fer esport cada setmana, sí. No amb la intensitat que es feia anteriorment o quan ets més jove, però sí, s'hi continua fent. És recomanable fer-ho una vegada a l'any. De fet, de totes maneres, estem en converses amb la pròpia agrupació perquè això, que és una recomanació i que ho ha estat aquests últims temps, esdevingui finalment una obligatorietat. Hem d'entendre que la pràctica esportiva, encara que sigui feta sense el nivell de competitivitat que tenia, exigeix també unes condicions físiques que amb els anys, primer, ningú les té com les tenia, segona, cada persona és diferent, necessita també una aproximació diferent, apareixen moltes vegades circumstàncies col·laterals o processos que no tenen a vegades directament amb l'activitat física, però que la poden condicionar, i ens semblava inicialment des de dues perspectives diferents. Una, la d'assegurar que els nostres exjugadors estan en condicions per continuar una pràctica esportiva, també aconsellar la intensitat d'aquesta pràctica esportiva des del punt de vista de salut, i per altra banda és també una oportunitat perquè en aquest checking, en aquesta revisió, es pugui identificar altres elements. Per tant, tot això acaba redundant en benefici
del propi jugador, de la pròpia persona. Com cada vegada ens fem més grans, cada vegada és més adient el tindre aquest control de salut perquè no en tinguem cap tipus d'incident o de susto amb el que podria ser un entrenament en un camp. El primer que té que saber en quin estat físic està som un mateix, és a dir, si ja quan es fan uns esforços veien que no estem preparats per fer-lo, el més adient és deixar pel nostre benestar, sí. A mi, quan corria a la banda, la gent em tocava. Era algo sensacional. I jo recordo que ens donaven una invitació per la família, el meu pare, i anava al gol nord, i quan acabava el partit, el meu pare estava al gol sud, perquè, escolta, la gent et portava unes oleades, saps? Saps com el Blac, quan ve l'aire i el fa tan bonic, aquesta oleada, això passava al camp del Barça. I quan marcàvem un gol, escolta, jo era la gent un amunt de l'altre, saps? Prèvia a l'arribada de Kubala al primer equip del Barça, doncs, primer, els arquitectes havien dit que el camp era impossible ampliar-lo, la demanda ja hi era, i fins i tot que poc mesos abans de que arribés, de fet, el Barça ja havia fet, la directiva havia apostat per el nou, per crear, o sigui, per construir un camp nou, i havia fet les gestions prèvies, que eren adquirir uns terrenys que fossin adequats. Per tant, la decisió del club estava presa abans que arribés Kubala. Kubala, naturalment, amb el seu joc i, diguem, contribuint a la grandesa d'aquell equip, doncs, evidentment, va, diguem, ajudar a fer més palesa aquella necessitat. Jo entrenava al primer equip i sentia parlar a l'Olivella, al Gràcia, al Sadurní, i parlaven de jugades que s'havien produït a les Corts. I parlaven i t'explicaven entre ells coses que havien passat al Kubala, o el César, el Ramallets, el Velasco, i venien, llavors te venia el sentiment de les Corts, perquè te'ls explicaven els veterans d'aquell equip, l'Olivella, el Gràcia, i senties tu aquests comentaris de les Corts, del Sadurní o del Ramallets, i llavors per a tu tornava a revivar el record de les Corts. El camp de les Corts, per tant, com a segon camp, va tenir uns usos molt diferenciats, perquè, per una banda, podríem dir que feia aquesta funció de segon camp sent el camp on jugaven equips inferiors, des de l'infantil, el juvenil, l'amateur, però també, curiosament, també el primer equip va jugar bastants partits. Concret, entre el 58 i el 61 va jugar 22 partits amistosos, que no eren partits de costellada, eren partits amistosos d'un alt nivell, la major part contra equips estrangers, no tots, però força, que eren partits que venien a completar d'alguna manera la temporada. La Lliga aleshores era molt curta, només hi havia 16 equips de primera, les competicions europees que jugava el Barça, començava la Copa de Fires, també era molt curta, i per tant, doncs, aquests eren partits que complien realment el programa esportiu del club, ja fos al final de la temporada o per l'inici de la següent. Quan va entrar en aquell desús com a camp principal, en canvi tenia el sistema d'il·luminació més potent. I, per tant, aquests partits es feien... eren partits nocturns de luxe contra equips, els Belenenses, Racing de París, contra equips importants que el Barça, doncs, disputava amb el seu primer equip i que, a més, omplia, naturalment, les graderies. Aquest era el camp de les Corts, perquè el balleu, el ballat que tenia de fusta tot el... Anaves a sacar un de la banda i et tocava la balla aquesta. Era de fusta, això era de fusta. I estava, jo, mira, tu i tot el públic d'allò estava a baix que et toquen. I aquest dia. I aquí abans el Barça estava acostumat que cada dimecres tenia partits internacionals aquí d'allò. Després el Nadal, per Nadal jugàvem cada vegada contra un equip suec, un equip holandès, un equip d'allò, escolta.
jugàvem tots d'allò per la gent que no era titular en aquell temps. I César, quan va arribar el moment, va deixar el Barça el 55 i l'any 58 es va plantejar un homenatge i, curiosament, contra l'equip que ell entrenava aquell moment, contra l'Elx, i, evidentment, van voler que fos el camp de les Corts perquè, de fet, era on ell s'havia fet gran com a futbolista perquè havia arribat molt jove, però també on la gent l'havia estimat, on havia vist els seus gols, on l'havien anomenat el Pelucas, etc. Perquè realment César va ser un jugador molt, molt estimat per l'afició, fent la sacada d'honor a la seva filla, és a dir, tota una sèrie d'elements que van ser molt, molt emotius, no?, d'aquell partit, i va tenir sentit precisament que es fes en el camp de les Corts, no?, que era on ell havia fet tota la seva carrera, on la gent l'havia vist, doncs, actuar com a un gran davanter. Te puc parlar potser d'un entreno amb la catalana i un parell d'entrenos quan ja havia fitxat pel Barça amb el juvenil d'anar al camp de les Corts a fer un partit allà contra millor contra l'amateur. Per exemple, el Martí Filosia, el Richard, el García Castany, el Pujolet. Ara me'n puc deixar algun més que també potser va arribar al primer equip, però aquests que t'he nombrat més o menys són els que també van estar amb mi a la catalana i van estar després amb mi amb el Condal i van arribar al primer equip i vam trobar-me'ls amb el primer equip a tots. El terreny no estava cuidat, però encara era tou perquè hi havia hagut gespa i era aquell marronet que encara donava molt més gust que no entrenar en camps de terra com en aquelles èpoques entrenava el juvenil del Barça. S'havia d'aconseguir una requalificació que finalment, doncs, es va aconseguir, i aleshores va haver la possibilitat de vendre el camp perquè una empresa, amb una part dels terrenys, construís edificis. L'últim partit que juga, que és un partit dels infantils, un final d'un campionat de Catalunya de l'Oar infantil que guanya el Barça, està molt bé, però diguem, hi va poquíssima gent, i a més, si mirem ara la premsa de l'època, no hi ha consciència que és l'últim partit. És aquell partit, però pràcticament ningú fa referència que és l'últim partit de les Corts. Sí que és un final una mica... De fet, també és veritat que d'aquells amistosos del primer equip ja feia temps que tampoc no jugaven a les Corts, també entre altres coses perquè també el Camp Nou ja tenia il·luminació artificial que al principi no en tenia. És a dir, tot plegat feia que la coexistència dels dos camps com a instal·lacions esportives del club ja es veiés que era inviable. Jo crec que al senyor Llodet també li sabria greu tindre que ser ell el que va firmar el contracte d'enderrocament del camp, no? Nosaltres, clar, sempre, i sobretot encara, quan passo per la travessa de les coses, encara veig el Pi, encara me'n recordo, i veig que, mira, aquí estava el camp, me'n recordo, clar, i no m'oblidaré mai, això és indiscutible. Amb les imatges del triangular més 55 disputat per l'agrupació en la jornada de futbol solidari a Girona, acomiadem el Seguim en Joc, Salut i Barça.